L'objectiu és parlar, diguéssim, una mica de missatge a les famílies, no? Jo intentaré ser sintètic, hi ha moltes coses, no? I fruit, com deia, d'aquell moment d'algunes imprecisions i algunes informacions no acabades de contrastar, doncs és per això que potser si poguéssim posar una mica de llum, una mica el perquè de tot plegat, no? D'on venim, del perquè, de com poden afectar, no? I com queda una mica, doncs, aquestes mesures que ens hem vist obligats a repetir això, implementar, doncs, com i si en aquest procés de diàleg constructiu, doncs, surten propostes també de vostès que puc recollir, doncs, i podem atendre, doncs evidentment per això som aquí, no? Jo he preparat una sèrie de punts que he cregut potser que us interessaria, una mica en les previsions, en un calendari escolar que és a finals de juny, a final de curs, i que però en el període nostre, diguéssim, intern de preinscripcions, etc., doncs té el de curs que té i les dades són les que són, no? Començo pel professorat, aquí evidentment agraeixo que està aguantant el sistema educatiu públic escolar de Catalunya, a tot el professorat. Abans d'un decret publicat el mes de març, el departament havia demanat l'esforç complementari de fer una hora més de classe, una hora més lectiva, tant en els mestres com en el professorat. Per tant, passàvem de 23 hores lectives a 24 i de 18, les tradicionals, les històriques, a 19. Ens vam veure obligats, després del Reial Decret, a implementar una hora més, per tant, a demanar un esforç més, a treballar una hora d'una altra manera, que és atenció directa a l'alumnat, i és per això que avui els docents, tot i que no us afecti directament com a famílies, per això el primer punt i el deixaria, per això, doncs, a diferència d'altres comunitats que ho van implementar d'entrada, nosaltres ho hem fet de manera gradual, i per aquest motiu, no? I per altres que aquest motiu del Real Decret ens hem vist obligats a implementar, no? Per tant, les hores dels mestres l'any que ve queden com històricament han estat, d'altra banda, a 25 hores lectives, no? I el professorat de secundària sí que realment de les 18 hores tradicionals, amb horari complet, qui feia l'horari complet lectiu, passaran a 20 hores lectives, no? Aquest Real Decret, com us comentava, és el que ens ha provocat una mica la deriva a aquestes mesures que, doncs, evidentment, no teníem ni previstes de fer ni amb goig s'han d'implementar, no? A banda d'aquestes hores lectives, ens recomana un increment de ràtios sobre la base d'un 20%, ens recomana, cosa que no farem, però ens ho recomana, el 20%, repeteixo, cosa que no farem ni a Lleida ni a Catalunya, d'acord? I també afecta en un tema de substitucions del professorat. Mireu, a P3, l'any passat, la base era 25, d'acord? Però a data d'avui hi ha grups a P3 que han superat aquesta base i s'ha hagut de fer per necessitats diverses, d'escolarització posterior, nouvinguts, que ja estan més incrementats, d'acord? Per tant, aquella angoixa que em consta que tenen les famílies de veure on anirem a parar, si tots els grups de tota la demarcació territorial estan amb increment de ràtio, no serà així. A P3 el topall és a 27 alumnes, per bé que la base és 25. Per tant, com us deia, l'únic que implementarem és, si convé, l'increment del 10%. L'any passat, repeteixo, teníem un parell de dades, 22 grups que acabarem amb més de 25 alumnes, entre 25 i 27, que suposa un 12,6%. Amb dades d'avui, repeteixo, al setembre, si ens quadra la matrícula, aquest increment el passarem a 19,3. Per tant, hem acabat amb un 12,6 amb increments de ràtio, podríem dir, i començarem amb un 19,6. I us preguntareu, i durant el curs què passarà? Durant el curs no incrementarem cap grup més de 27 a P3. D'acord?
Pel que fa als cursos superiors, ja hi havia la possibilitat, a P4 i P5, de posar grups a 28, que és el mateix que hi ha ara. Alguns grups quedaven a 28 i alguns grups potser també estaran a 28. És evident que la mobilitat i l'increment de població que hi ha hagut aquests anys ara està molt estable i l'únic que hi ha són moviments interns dins de la població, fet per tant que ens permet una major planificació dels centres. No? Pel que fa a primària, sí que hi ha hagut un petit increment, fins ara el topall estava a 28, ara el pugem a 29, d'acord? Per bé que això, alguns grups acabaran el curs amb 28 alumnes, actualment ja. Actualment alguns grups acabaran amb 28. De retruc, que ens pot afavorir el fet de tenir els grups complets i que no hi hagi moviment durant el curs, i això si parleu amb els directors segurament que s'hi vindran amb aquesta percepció, és que podrem començar a fer les programacions d'entrada des del primer curs amb tot l'alumnat complet que tindrem a les aules. Això evidentment no hi entraré, però vull dir, el trencament de la dinàmica de la presència de goteig d'alumnat, evidentment que si es pot evitar, doncs molt millor. Evidentment, si hi ha moviment migratori no es pot evitar, però en aquest cas, d'acord? I aquestes mesures que acabo de dir no s'implementen en aquells centres educatius que tenen un entorn social d'alta dificultat. Pel que fa també una certa angoixa per si els centres perdran mestres, jo crec que com a pares i mares el discurs és si els nostres nens i nenes doncs tindran les hores suficients d'atenció per part dels mestres. Sí? És a dir, no sé si hem de vetllar pels mestres, que sí, evidentment, però avui, en aquest context en què estem, doncs hem de dir doncs, si la quantitat d'hores que reben d'atenció per part del mestre és l'escaient, l'adequada, la suficient o no. I en aquest sentit és la suficient, l'escaient i la necessària. Per què? Pel que us deia al començament, els mestres treballaran, no treballaran, faran 2 hores més de classe, treballaran d'una altra manera, d'acord? Amb aquest increment d'hora lectiva és que, mireu, l'any 2007, poso el 2007 com a referència, una escola d'una línia tenia 14 mestres i mig. 2007, fa 5 anys, un centre d'una línia tenia 14 mestres i mig. El 2012, el mateix centre d'una línia tindrà les mateixes dotacions de mestre. Sí. D'acord? Sí, sí. Hi haurà algun alumne més per aula i els mestres treballaran 2 hores més de classe. Com històricament els mestres han fet d'altra banda, històricament. Només fa 4 anys que es va rebaixar de 25 a 23. D'acord? És evident que se'ls torna a demanar un esforç que històricament ja han fet. En els instituts s'ha incrementat també les hores en l'alumnat a secundària i també a batxillerat. Pel que fa a les substitucions, veieu, certament s'ha esponjat el ritme de substitucions. Abans, quan hi havia una constància d'una substitució, doncs tardaven de 2 a 3 dies, perquè entre que ho comuniques, que trobes el mestre i que arriba al centre, doncs aquesta gestió, més o menys, potser m'equivoco, estava 2 a 3 dies, d'acord? I ara m'ho hem esponjat a fins a 10 dies lectius. Per tant, la primera substitució es farà en aquests 10 dies. És evident que no perdrem més dies. Els centres tenen dotacions, tenen plantilla per atendre puntualment aquesta manca de professorat en aquelles hores determinades d'aquest alumnat. És evident que en aquell moment no podran fer el reforç o no podran fer el desdoblament que tenien previst de fer.
que això trenqui el ritme diari, d'acord? La segona substitució, que coincideixi, es fa des del primer dia. Des del primer dia que hi haurà en un centre dues substitucions, hi haurà un mestre substitut. En relació a l'educació especial, és un àmbit molt sensible, important, no hem tret recursos a l'educació especial, no hem tret vetlladors, no s'ha tret. Pel que fa als auxiliars de suport, els TEIs, els TIS, tampoc. Arriba un moment que, evidentment, us repeteixo com he començat, no és agradable, no ens ve, evidentment, al govern de la Generalitat ni a la mateixa consellera de gust implementar aquestes mesures, com podeu, crec entendre, no hi ha cap voluntat de cap tipus, ni ideològica, si voleu, ni de cap tipus, no? És per una estricta necessitat pressupostària. El que sí que s'ha fet en aquest any i escaig és mirar, intentar deixar de banda, que és impossible, però intentar deixar de banda tot el tema econòmic i mirar quines millores pedagògiques podíem implementar en els centres i ajudar a millorar els resultats dels nostres nens, nenes, nois, noies a secundària. Perquè realment, quan hem tingut molts recursos econòmics, els resultats no ens han acompanyat. Per tant, potser també convenia fer una revisió en l'àmbit pedagògic. I una cosa que hem fet i que se n'està fent la valoració per part de les escoles, i aquí a la meva esquerra tinc l'inspector en cap dels serveis territorials del Departament d'Ensenyament, i si després voleu fer un apunt, i seguint el traç d'aquells països amb millors resultats, és implementar una mesura d'atenció personalitzada a l'alumnat que tenia problemes lleus d'aprenentatge. Aquesta és una mesura pedagògica que hem implementat ja des d'aquest curs, ara se'n farà l'avaluació, i és una mesura d'èxit comprovada i contrastada en aquells països, com us deia, de major èxit educatiu a la secundària. Això ja s'ha fet i és una mesura pedagògica, el que coneixeu, si us sona les sigles del CEP, per exemple. Per tant, ajudar puntualment, temporalment, a l'alumnat que té aquests problemes lleus d'aprenentatge. Evidentment, amb el professorat, amb els mestres, escaients per fer aquesta atenció dins el seu horari lectiu. Hem impulsat una línia perquè hem observat que tenim problemes a dins de les escoles amb temes de lectoescriptura, tot el pla d'impuls a la lectura. Hi ha molts centres de referència a les Terres de Lleida i centres que s'afegiran per esdevenir pilot i mostra de bones pràctiques en aquesta línia per a veure si millorem en aquest àmbit molt determinat. Algunes altres mesures que, si voleu, poden ser menors, però en els resultats de les proves de sisè, en aquell alumnat que no acabava d'anar prou bé, hem garantit que han de tenir una mena de reforç, i aquest any el tindran durant l'estiu, que serà computable a l'avaluació de primer d'ESO, i que això els ha de permetre pujar a aquest nivell de les competències bàsiques que no han obtingut a les proves de sisè. Lligat amb això i saltant a la secundària, aquest mes de setembre, si voleu, tornem a l'ortodòxia, però es recuperen els exàmens de setembre, d'acord? I això, per bé que pugui dir, això ja fa 30 anys que es feia, això, per les sensacions que s'ha anat percebent, doncs no es veu d'una manera negativa. A secundària farem més hores de matemàtiques perquè les proves de quart úniques a Espanya i implementades aquest curs per primera vegada ens han demostrat que anem malament a l'ESO en matemàtiques, farem més hores matemàtiques. Sabeu també que un eix estratègic és tot el tema dels valors de l'emprenedoria, farem una matèria optativa a tercer i quart, tercer, d'orientació professional
i emprenedoria, de tot un seguit de mesures que si voleu, doncs són menors, però jo crec que no, i que van sempre en la mateixa línia, a rebaixar aquest elevat, i que no ens podem permetre com a sistema educatiu ni com a societat aquest elevat índex de no èxit escolar, no? I és cert que també no podem continuar amb alguns programes o amb algunes subvencions. Teníem un programa a les escoles de l'1x1. No hi ha cap país al món, no n'hi ha cap al món que té implementat allò que es volia implementar, i s'ha transformat per una universalització de la digitalització. És cert que aquest any ens continuarà costant, perquè no, ja heu vist que no he fet referència, faig un breu parèntesi, no he fet referència, la faré molt escudassadament, als no ingressos que provenen de Madrid, suposo que ho sabeu. Aquest programa no venen, les subvencions per 0,3 no hi són, les subvencions de 3,6 tampoc, les subvencions de les polítiques actives d'ocupació, vull dir, esmento les de referència, tampoc, no? Bé, no. Ens les han negat a Catalunya i és evident, i pel perfil de nens i nenes, doncs sou famílies que teniu nens joves, no? Però també hem d'apostar per la franja alta dels postobligatoris, amb batxillerats, evidentment que hem d'apostar, i amb la formació professional, evidentment que hem d'apostar, i si esmercen molts recursos, no sé, aquest any obrirem 11 nous cicles formatius de formació professional, alguns únics, a Catalunya. Bé, això també surten dels recursos del propi departament, d'acord? Per tant, hem de buscar un equilibri en totes les etapes per això, no? Estem obrint línies, però que tampoc no d'això, no? I certament hi havia un recurs que no vull obviar, que era la sisena hora, i que no hi havia cap voluntat d'eliminar-lo. Però sabeu què passa? Que en una mesura que és no obligatòria, per tant, és extraescolar, lectiva, i que això va suposar un increment de patac de l'11% de la plantilla, d'acord? Doncs això, amb les dades, amb els números d'avui, amb els pressupostos, doncs jo crec que hem de prioritzar el que són l'atenció directa a la formació lectiva del nostre alumnat. Per tant, no ho he volgut obviar, eh? Ho esmento, el que suposava, i per tant el que hem de fer és reconduir-ho amb altres mesures que creiem poden ser més eficaces, no?